volem presentar el taller Mesurem amb energia. És una activitat que ofereix la Diputació de Barcelona i està orientada a tots els públics. T'expliquem com utilitzar aparells de mesura per analitzar diferents aspectes ambientals del nostre habitatge. Disposem d'un equip d'energia solar fotovoltaica autònoma per alimentar tots els aparells de mesura. Un dels aparells de mesura és el batimetre, amb el qual podrem comparar diferents tecnologies eficients o ineficients dins de l'habitatge. Per exemple, ens permetrà comparar una bombeta incandescent, que és molt ineficient, amb una bombeta eficient, com seria el LED. Podrem veure, amb el batimetre, el seu grau d'eficiència. També disposem d'un sonòmetre per mesurar el so ambiental. L'altre seria un termòmetre d'infrarojos, amb el qual podrem comparar punts freds o calents. També disposem d'un luxímetre, que podrem veure el flux luminós de diferents bombetes. Un termòmetre digital de sonda per mesurar la temperatura ambiental i un solarímetre que podrem veure i comprovar la radiació solar que arriba a la teulada o a la façana del nostre habitatge. Us animem a que proveu aquest taller.